Alimentar-nos, escalfar i il·luminar els espais que ocupem, desplaçar-nos, transformar els recursos i l'entorn per fer-ne objectes que s'adecuïn a allò que ens cal. L'energia fòssil ha suposat un gran progrés material, però bàsicament per a una minoria, el nord global. I el preu que s'ha pagat i es paga és, humanament i ambientalment, molt alt. La xarxa per la sobirania energètica va néixer amb l'objectiu de crear un front polític de transformació en el camp de l'energia. Som associacions, col·lectius, persones d'arreu del territori català que treballem per un nou model energètic. Un model basat en el dret a decidir-ho tot, en la justícia social i ambiental, en la mirada sud, en la crítica a l'oligopoli i en la mirada de gènere. Aquest llibre neix de la voluntat d'afegir la veu de la xarxa per la sobirania energètica al debat públic sobre com hauria de ser un model energètic alternatiu a l'actual, de comprendre la realitat energètica on vivim i identificar de quina manera transformar-la. Ens hem nodrit de l'intercanvi amb moltíssimes persones, col·lectius i idees. L'energia no només és abordable des de la discussió tècnica, sinó que implica la societat sencera. Hem escrit plens d'energia. Esperem que se us encomani. Tenim energia!